neix Retail.cat, el lobby del comerç del petit detall que representa 30.000 establiments. L'impulsen diverses entitats, entre les quals hi ha la patronal terrassenca Secot. La nova organització vol lluitar contra la competència deslleial, l'economia submergida i el Tom Manta. Bona nit, avui els parlarem a l'informatiu Força de Comerç perquè ha obert un nou Carrefour i també analitzarem la proliferació dels nous supermercats i petits supermercats. També els explicarem la nova iniciativa del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. Fins al 12 de març, volíem dir, 21 establiments oferiran menús de tapes especials amb l'objectiu d'atraure públic nou i jove. La festa del Dijous Gras dona el tret de sortida al Carnestoltes. Més de 800 nens de 10 escoles participen en el primer acte. Es commemoren 40 anys de la recuperació d'aquesta festa després de la dictadura. Per això, totes les activitats d'enguany presenten alguna novetat. Aleshores, la gallina amb aquest petó es desperta i fa, i fa. Les associacions Barcelona Oberta, Secot Comerç, Comertia i Fundació Barcelona Comerç han presentat avui la Unió d'Entitats de Comerç de Catalunya, anomenada Retail.cat, una nova agrupació que pretén erigir-se en l'organització empresarial representativa del comerç al detall al país. La nova entitat vol treballar com a lobby dels interessos dels comerciants catalans i ja ha avançat que presentarà esmenes a la nova llei del comerç de Catalunya. Segons Retail.cat, representa 30.000 establiments comercials repartits per Catalunya, fet que suposa un 30% del total. La nova organització vol lluitar contra la competència deslleial, l'economia submergida, el Tom Manta i les multinacionals que operen a Catalunya però paguen impostos fora. El president de Retail.cat, Jean Carles Calvet, ha assegurat que haurien nascut també si la Confederació de Comerç de Catalunya no hagués desaparegut, dissolta, recordem-ho, l'any passat, i investigada per un forat de 2 milions d'euros de deutes. Ni som herades de res, ni volem ocupar el lloc de ningú, ni res que se li assembli. Això m'agradaria deixar-ho clar, perquè és el que es diu, i si torno a dir, per mi és aquest el tema. No? Encara que la Confederació continués vivint, continués existint, nosaltres haguéssim nascut igualment, perquè no tenim res a veure, ni de diari, si sembla, ni, en fi, no tenim cap vincle. El gegant de les grans superfícies comercials, Carrefour, ha obert avui el seu hiper número 25 a Catalunya. Ho ha fet el sector Montserrat. El nou Carrefour adapta la imatge de la cadena i ofereix els nous serveis i models comercials en les seves tradicionals seccions. Carrefour recupera el seu hipermercat, fins ara propietat d'Eroski, a l'Avinguda del Vallès, al barri de Montserrat, a l'alçada de Can Anglada. Aquest dimecres al vespre s'ha fet la inauguració de les noves instal·lacions que han passat per dues setmanes de profundes reformes. El nou centre comercial ha mantingut l'ocupació de les 107 persones que hi treballaven i ha creat 52 nous llocs de treball en una clara aposta per la ciutat de Terrassa. Un buen vecino porque más allá de nuestros objetivos comerciales queremos contribuir al desarrollo social y económico de todos los terrassencs, apostando por el empleo de calidad, por la formación, por los productos locales y por una importante inversión que refuerce Terrassa como un eje estratégico de atracción comercial y desarrollo a nivel comarcal. A Terrassa, ho hem de dir, li convé que Carrefour vagi bé i també a l'inrevés, perquè Carrefour és molt conscient de l'interès que té en que la nostra ciutat tiri endavant, generi riquesa, generi treball digne i de qualitat i oportunitats de negoci. El nou Carrefour adapta la imatge de la cadena i ofereix els nous serveis i models comercials en les seves tradicionals seccions de productes frescos, envasats, drogueria i perfumeria, electrodomèstics, basar i tecnologia. A més, s'han introduït seccions com la parafarmàcia o el bio i la salut, amb productes sense gluten, lactosa o sucre. Carrefour reforça la seva política d'oferir productes frescos de l'àrea on es troba. Així, a la zona de fruiteria i productes frescos hi ha una destacada presència artesanal i de productes locals. Carrefour és a Catalunya des del 1973. Des d'aleshores, amb aquest hipermercat ja en té 25 a tot Catalunya, 38 Carrefour Market i 723 Carrefour Express, a banda del comerç per internet. La recuperació del nou local és fruit d'un acord de compra entre Carrefour i Eroski. El pròxim nou Carrefour s'obrirà a Sant Cugat.
Seguim parlant de comerç. Els darrers anys s'ha produït un fenomen bastant visible a la ciutat, la proliferació de petits supermercats, la majoria d'ells franquiciats. Això respon a un canvi d'hàbits dels consumidors que compren de manera més fragmentada. Ho hem analitzat amb un professor de l'Escola de Comerç i Distribució de Terrassa. D'un temps cap aquí són diverses les empreses que, aprofitant el canvi d'hàbits dels consumidors, han apostat per obrir petits supermercats de proximitat i amb horaris més amplis que els del comerç tradicional. L'anar a comprar més a l'hipermercat, etc., feia que la freqüència de compra fos més baixa, en compres més grans, i per tant ara la freqüència de compra és molt més alta i fa que la compra per conveniència sigui superior. Per conveniència vol dir que necessites, com que fas una compra amb més freqüència, tens necessitats més puntuals i per tant vas en el lloc més proper. Aquest model es basa majoritàriament en la figura del franquiciat. Al principi eren establiments regentats per immigrants on treballava tota la família. Actualment, però, cada vegada més la casuística dels emprenedors és més diversa. Si les cadenes de supermercat s'implanten amb aquest model, el que veuen és que realment els costos de personal són els que són i, per tant, ho tenen més fàcil si ho obren a través de franquícia, on el risc el té, en aquest cas, el franquiciat, i, per tant, tots són, des d'algun punt de vista, no tenen costos i tenen una sèrie d'ingressos que els hi permeten guanyar quota de mercat. Les persones que decideixen invertir en aquest tipus de supermercat de conveniència també troben beneficis en aquest model. Té el suport d'una marca i que li dona, sobretot des d'un punt de vista de la cadena de subministrament en el propi establiment, i després, clar, la capacitat al tenir aquesta marca, té tota la part de màrqueting, la té coberta des d'aquest punt de vista, i ell només s'ha de preocupar de donar resposta a les necessitats puntuals, perquè són normalment botigues de conveniència, de ja siguin residents o turistes en determinades zones. Des de l'Escodi tenen clar que el franquiciat en el món dels supermercats dona resposta a les necessitats actuals de la població. Amb tot, no sempre és viable d'inici i només el mercat decidirà si aquest tipus de model sobreviurà. Demà arrenquen unes noves jornades gastronòmiques impulsades pel Gremi d'Hostaleria. Per aquestes dates, els últims anys, teníem les jornades del Cigró Menut. Ara, en el seu lloc, trobarem restaurants que ofereixen menús de tapes. Aquest divendres comencen unes noves jornades gastronòmiques impulsades pel Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. 21 establiments de la ciutat oferiran fins al 12 de març uns menús especials de tapes, els preus dels quals serà entre 20 i 25 euros. S'hi inclou una selecció de tapes, postres i dues begudes. El Gremi substitueix d'aquesta manera les jornades del Cigró Menut, que s'han organitzat els últims 6 anys. Per al Gremi, aquest canvi es fa per adaptar-se al canvi d'hàbits dels clients. Els més joves, per exemple, no s'entaulen tant per sopar i opten més per demanar tapes i mitges racions. Les jornades gastronòmiques del Cigró Menut vam començar molt bé, però es havien estancat una miqueta, no havien evolucionat amb resposta dels clients, i això feia que els establiments no estiguessin gaire per participar-hi, no? Per aquest any, el Gremi d'Hostaleria anuncia més canvis en les jornades gastronòmiques i rutes de tapes. Aquest any, tots els actes, totes les jornades gastronòmiques i rutes que arribem a fer, totes s'han tallat, es faran durant una setmana menys, perquè també hem vist que l'última setmana potser la cosa baixa una mica i així ho concentrem més, no? Així, el de tapa en tapa, que fins ara durava 5 caps de setmana, aquest any s'acotarà a 4. I encara tenim un altre punt gastronòmic. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest dimecres a la tarda amb una delegació de l'organització de la segona mostra de la cervesa artesana de Terrassa. La delegació ha estat encapçalada per Xavier Peric. Es tracta d'una iniciativa que, en la seva primera edició de l'any passat, ja va tenir molt èxit i va superar totes les previsions. Enguany, la segona mostra de la cervesa artesana de Terrassa es farà el dia 1 d'abril, també a la plaça del Progrés, des de les 10 del matí
i fins a les 11 de la nit. Al llarg del dia, aquest lloc cèntric serà escenari de diverses activitats, parades de menjar, cervesers, un dinar popular, concerts de música i també un DJ. Terrassa reclama no cobrar el cadastre en finques que han perdut valor. Segons el criteri del Tribunal Constitucional, no s'ha de pagar l'impost d'increment del valor cadastral sempre i quan no hi ha hagut revalorització de la finca o ha perdut el seu valor inicial. L'Ajuntament insta el govern a modificar la llei del cadastre de manera que no es pagui de més per finques que han perdut el valor de la seva compra. Tal com ha dictat el Tribunal Constitucional en una sentència, no s'ha de pagar l'impost d'increment del valor cadastral si no hi ha hagut revalorització de la finca o ha perdut el seu valor inicial. Aquest és un impost que sabeu que el cobren els ajuntaments, però tota la capacitat normativa i legislativa depèn de l'Estat. Nosaltres no podem moure ni una coma, ens ve dictat per l'Estat, i tal com diu la sentència del Tribunal Constitucional, diu que el legislador, que en principi és el govern i el Parlament d'Espanya, canviïn perquè allà on no hi ha plusvàlua, on no hi ha increment de valor, no s'hagi de pagar impost. De gent que deia, però jo no he tingut increment en aquest immoble. Però l'impost està estructurat per la llei que sempre pugen de valor, la qual cosa tots sabem que no és cert. En aquests moments, el que el Constitucional li diu a l'Estat i al Parlament, perquè en definitiva és una llei, l'Estat suposo que haurà de fer, el govern de l'Estat haurà de fer la proposta i el Parlament l'haurà d'aprovar, és que modifiqui el sistema perquè això no passi. Nosaltres ho compartim. L'Ajuntament reclama que s'adapti l'impost cadastral a la realitat, i tot coincidint amb el procés de revisió del cadastre terrassenc. La Direcció General del Cadastre està fent la revisió de Barcelona i a Terrassa, després de 20 anys de no revisar el cadastre, en part pels motius de la crisi, ara ja s'han redactat les primeres ponències. Tot i que l'Ajuntament preveu en el futur un augment mitjà del cadastre a tota la ciutat, també aposta perquè es reculli la sentència i l'impost no s'apliqui a les finques que han perdut valor. L'Ajuntament reclama que l'Estat cobreixi el 10% de més de l'IVA en el transport. Com l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Públic, l'AMTU, Terrassa alerta de l'impacte econòmic de la mesura i que la seva aplicació es pot fer extensiva a d'altres sectors com el de la comunicació. L'Ajuntament reclama a l'Estat que incrementi les subvencions per al transport públic fins a cobrir el 10% més d'IVA, que segons una sentència europea es pot aplicar a partir d'ara a les aportacions públiques. Com l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Públic, l'AMTU, Terrassa alerta de l'impacte econòmic de la mesura. I evidentment, tal com han fet l'AMTU, i jo em sumo també, l'Estat, si ens agafa d'aquesta part d'un servei que ell també té responsabilitat sobre la prestació del servei, si ara a l'Ajuntament de Terrassa el transport ens costarà 650.000 o 600.000 euros més anuals, ens hauria d'alguna manera de finançar també aquesta part, perquè si no la cosa no seria, i carregar-lo en l'usuari, jo penso que tampoc seria bo. La sentència diu que els estats tenen dret a cobrar-ho i immediatament Hisenda, pues, quan va llegir això, va dir, estic aquí. L'aplicació d'aquest IVA representa uns 600.000 euros que Terrassa haurà de pagar de més, el 10% dels 6 milions que anualment aporta l'empresa Transports Municipals de Gara, TMS. L'Ajuntament alerta que l'aplicació d'aquesta mesura es pot fer extensiva a d'altres sectors com el de la comunicació. Per la seva banda, l'AMTU ha demanat una modificació urgent de la llei de l'IVA perquè les aportacions al transport públic quedin exemptes de pagar-lo. L'entitat representa 91 ens locals amb uns 41 milions de viatgers l'any. Canviem de tema. El Casalet és un casal ocupat des de fa 17 anys. Ara el seu propietari en reclama l'ús i el col·lectiu que el gestiona es nega a abandonar-lo. Volen posar en valor el projecte que hi desenvolupen i denuncien un nou moviment especulatiu. L'Assemblea del Casalet denuncia que els volen fer fora del local que ocupen al carrer Societat des de fa 17 anys, al casal ocupat i autogestionat Joan Bernei.
El col·lectiu assegura que estan en perill de desallotjament després que els propietaris de la finca, que ells vinculen amb una immobiliària terrassenca, en reclami l'ús. Defensem l'acció directa com una de les eines per solucionar els problemes socials que patim. Davant de la manca d'espais a la ciutat on les persones puguin organitzar-se lliurement i alhora existint molts espais abandonats, vam ocupar el casalet per donar resposta a aquesta necessitat. Hem estat solidaris amb moltes lluites, tant de la ciutat com de fora de la ciutat. I seguim ocupant i animem a tothom a que ho continuï fent, perquè el dret a l'habitatge digne ha de prevaldre per sobre del dret a la propietat privada. Segons han informat en roda de premsa aquest dijous, s'ha obert un procés judicial en el jutjat de primera instància número 2 de Terrassa, que afecta el número 4 i 3 finques adjacents. Els membres del casalet van ser citats el passat dia 14, on van rebre una demanda per un judici civil. La part demandant va reclamar una caució de 2.400 euros, que finalment ha quedat en 300. Els usuaris d'aquest espai volen posar en valor el projecte social i reivindicatiu del casalet, que aplega nombroses entitats i col·lectius de la ciutat, així com l'activitat que s'hi fa de forma periòdica. Per aturar el desallotjament i denunciar el que consideren un nou moviment especulatiu al centre de la ciutat, han posat en marxa una campanya perquè es retiri la demanda contra el casalet i fan una crida a la ciutadania a adherir-s'hi. A més, coincidint amb l'aniversari del casal, el proper 11 de març faran una jornada festiva oberta a tothom. Abans dels esports, els direm que Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha organitzat aquest dimecres a la tarda la conferència Història en femení, dones anarquistes. La xerrada ha anat a càrrec de Laura Vicente, especialista en Història Social i Història de la Dona. La ponent, que és doctora en Història per la Universitat de Saragossa, ha presentat una breu història del feminisme d'arrel llibertària d'Espanya, que comença amb les socialistes utòpiques fins als grups que durant la transició es van declarar anarcofeministes. També ha abordat les figures de Teresa Claramunt i Teresa Mañé, i també l'organització Mujeres Libres. La conferència ha volgut recordar Guillermina Rojas, una mestra gaditana que va criticar la família patriarcal en un míting a l'any 1871. En futbol també existeixen els ascensos al Tourmalet. Són, en aquest cas, un seguit de partits consecutius contra rivals forts o directes. El Terrassa Futbol Club ara tot just n'ha de pujar un. Cal estar atents perquè a la primera volta els agrencs els va agafar un defalliment. El futur del primer equip del Terrassa passa per les properes 5 jornades. Després de la important victòria al camp de la Jonquera, les opcions de play-off d'ascens dels d'Agustín Paques es decidiran en 5 transcendentals partits contra els primers classificats. A la primera volta, el Terrassa no va aconseguir puntuar en cap d'aquests enfrontaments i ara toca revertir la situació si vol entrar en llocs de promoció a final de temporada. El primer en examinar els agarencs és el segon classificat, el Peralada de l'exterracista Xavi Boniquet, que visita diumenge l'Olímpic. A l'anada, el partit va acabar amb derrota per 1-0. El diumenge 5 de març, el Terrassa viatjarà a Vilafranca, equip que ocupa ara mateix l'última plaça de play-off amb 3 punts més que els de Vaques. A la primera volta, els vilafranquins es van imposar 0-3 a l'Olímpic. Una setmana més tard, els vermells rebran el líder, l'Olot, l'equip més en forma del campionat. A la primera volta, nova derrota per 3-2, que automàticament va suposar la destitució de Toni Rodríguez. El 19 de març, el Terrassa visitarà un dels equips de la part baixa de la taula, del Manlleu, que ara mateix es troba un punt per sobre el descens. A l'anada, en el debut de Vaques, victòria per 4-1 en remuntada inclosa. Aquest particular Tourmalet pels agarencs acabarà el 26 de març, quan rebin l'actual tercer classificat, l'Escó, amb el record del 2-1 de la primera volta. No aconseguir els màxims punts en aquestes jornades hipotecaria i molt el futur del Terrassa, perquè només restaran 7 jornades per acabar la Lliga. A més, per darrere, el Sant Andreu, amb un partit menys i a 2 punts dels agarencs, és ara per ara l'equip més ben posicionat per assaltar els jocs de play-off. El Club Natació Terrassa impulsa el primer campionat de bàsquet femení en categoria infantil a la ciutat. Serà aquest cap de setmana i hi participaran 8 equips vinguts de diferents punts de l'estat. L'objectiu és que es consolidi en el calendari, com ho ha fet també el Torneig de Reis. Neix un nou torneig de bàsquet a Terrassa. És el Torneig Promeses Femení en categoria infantil organitzat pel Club Natació Terrassa. Serà entre divendres i diumenge al pavelló del Pla del Bonaire amb la participació de 8 equips formats per jugadores de 13 anys. Aquest dimecres s'ha fet la presentació d'aquesta nova competició amb l'objectiu de seguir dinamitzant la secció del club.
A més del Terrassa, que actuarà amb els seus dos equips infantils, participaran el Joventut de Badalona, el Club Natació Sabadell, el Draf Gramenet i el Femení Maresme com a representants catalans, a més del València Bàsquet i la companyia Maria Zaragoza. Tot i que per dates no han pogut venir altres clubs de fora de Catalunya, s'espera que el torneig tingui un alt nivell competitiu. Aquest any nosaltres, dintre del calendari d'activitats que teníem dintre la secció, era un torneig que no teníem previst, però sí que és veritat que amb la política del club d'intentar fer coses noves i provocar noves situacions per dinamitzar les seccions i per potenciar l'esport de competició, doncs em van comentar de fer-ho i nosaltres vam valorar que era una bona oportunitat per a aquesta canalla. No? Llavors, bueno, no ha sigut fàcil perquè la data no ha ajudat, però sí que és veritat que hem intentat contactar amb els millors equips de ara mateix d'Espanya inclús, no? Llavors, bueno, és costat una mica més de fer el quadre d'equips i convidats, però al final aquí el torneig pot ser bastant interessant a nivell de competició. La voluntat del Club Natació Terrassa és que aquest torneig tingui continuïtat i sigui igual d'exitós que el de Reis, ja consolidat en el bàsquet de base català. No es descarta canviar de dates de cara a una segona edició, pensant en col·locar-ho al setembre quan els equips fan la pretemporada. De fet, hi ha previst una competició similar, però en categoria infantil masculina, en els propers mesos. A final de temporada, això perdria una mica de gràcia. Avui és Dijous Gras, també conegut com a Dijous Llarder o simplement Dia de la Truita, i això vol dir que el Carnestoltes és a prop. Les escoles aquests dies ja escalfen motors per la desfilada de demà i avui hem tingut la festa de Dijous Gras al Parc de Vallparadís. Dijous Gras o Dijous Llarder és el dia que oficialment comença el Carnestoltes. La tradició diu que s'ha de menjar botifarra d'ou, truita i coca de llardons, però també marca l'inici de 7 dies de disbauja per a grans i petits. És el quart any que la confraria Mascarada s'encarrega d'organitzar la programació d'activitats. La festa infantil de Dijous Gras és la primera. Aquest any el Carnestoltes celebra 4 dècades i per això tots els actes tindran alguna novetat que recordarà aquest aniversari rodó. Avui els nens del Dijous Gras han fet un pastís gegant que està allà al costat de l'escenari, perquè avui és el primer acte del Carnestoltes del 40 aniversari. En aquesta ocasió hi han participat 844 alumnes de 10 escoles. El Torrent de les Bruixes del Parc de Vallparadís ha acollit les actuacions de Sara Fuentes, que ha explicat contes per als més petits, i de Carles Cuberes, que ha preparat un espectacle de animació. També hi ha hagut temps per a tallers de maquillatge i disfresses. Aquesta és la meva primera vegada que l'escola al Vapor ve aquí. Més matineres que mai, a les 11 del matí, han aparegut les 4 emissàries del Carnestoltes, que aquesta vegada no tindrà ni un rei ni una reina, sinó una assemblea, la Xutxamblea Popular. S'han presentat 4 noies disfressades i ens han dit que comença el Carnestoltes, que és el temps que els nens no facin cas a ningú perquè és una setmana de disbauja i de bogeria, i han marxat corrents perquè tenien molta feina, han dit. El Carnestoltes continua divendres amb les rues de les escoles. Dissabte, la rua amb 36 comparses inscrites. Diumenge, la rua infantil amb unes altres 26 comparses. Dilluns, la vetlla del difunt. Dimarts, el ball de vídues. I finalment, dimecres de cendra, l'enterrament. La festa, doncs, ja ha començat. Com els dèiem, demà és el dia de la rua de les escoles, però ja hi ha algunes escoles que avui han tret a passejar les seves disfresses. És el cas del petit Estel, que ha fet una cercavila pels carrers del centre. Els deixem, doncs, amb imatges d'aquest inici del Carnestoltes i de l'ambient també als establiments, en un dia en què la coca de llardons i les botifarres d'ou també han estat els protagonistes.